Ha guanyat, evidentment, com ja era previsible, l'antiindependentisme a dins Unió Democràtica de Catalunya. Amb més d'un 80% s'han declarat antiindependentistes i el que això també demostra és que la coalició Convergència i Unió ha assumit que no defensarà un plantejament independentista ni ara ni a les properes eleccions. La suma d'una Convergència Democràtica de Catalunya que ambiguament va defensar potser l'estat propi amb una Unió Democràtica de Catalunya que s'ha declarat antiindependentista és un potser no. És un potser no i per tant ja no hi ha esperança en aquest sentit de que puguin fer aquest pas per defensar l'estat propi i la independència. Ho farem els altres, ho farem des de Solidaritat Catalana per la Independència, defensarem l'estat propi, defensarem la independència sense ambigüitats, amb honestedat, amb coratge i sense haver de dir una cosa durant la setmana, una altra al cap de setmana i una altra al teu soci de govern.